Xocolata i contes, xocolata i contes, xocolata i contes. Bon dia, bona tarda, bon migdia, bona nit, per tota la Catalunya exterior, benvinguts i benvingudes. Què m'expliqueu? Quin tema tenim avui? Doncs avui ens anem al mar, no? Ostres, Les és Havaneres. gaire lluny, això? Què dius, Àngel? És gaire lluny? No el sentiu gaire. El sentiu? Sí, sí. Sí. Sí, anirem, farem una visita a Cuba, a l'Havana, però també explicarem altres històries perquè això de les Havaneres, tothom pensa que ve de l'Havana. No ve D'acord. de l'Havana? No ben bé. No. Ja us ho explicaré. Ostres, però el rom cremat que es pren quan es canten havaneres sí que ve de l'Havana, no? Suposo que sí, i si no, d'aquelles illes de per allà. Clar que sí, clar que sí. Els pirates prenien rom, per exemple, i sempre Sí, anaven però- per aquestes illes de Centroamèrica, no? Sí, però aviam, aquí el prenem cremat. I Sí. cremat què vol dir? Doncs que ho posen en una cassola, sol ser una cassola d'aquelles de terrissa, i posen cafè, una mica de cafè, de vegades un raig de cafè, de vegades un grapat de grans de cafè, i posen pela de llimona, i posen canyella, i l'encenen, el cremen. I un cop cremat, depèn també de si t'agrada més cremat o menys cremat, o si has de servir per segons quina gent, el fet de cremar, diguéssim que crema l'alcohol. Per tant, doncs, quan el veus, no té aquella potència d'alcohol que té quan veus normalment un vas de rom, no? Clar. I fins i tot pot arribar doncs, a no tenir alcohol, perquè l'has cremat del tot i bueno, surt la gent cremada. Molt bé, molt bé. I per què? Bueno, el que sí que és veritat és que les havaneres i el rom cremat són, diguem, van de la mà, no? Sí, una cosa porta l'altra, no? Sí. Però bé, tenen també potser el seu més o menys origen, encara que l'origen és més antic que el de l'Havana o de Cuba i això, no? I és que es veu que l'havanera és una mena de contradansa que venia, una contradansa que venia d'Anglaterra. I llavors, doncs, l'estil de ball, era un ball, no era una cançó, era un ball en si, no? L'estil de ball va arribar doncs, a Cuba i totes les illes d'allà i li van donar un so una mica diferent, no? Va agafar el so que li deien de la contradansa cubana, una forma de ballar i tot el d'això, no? Llavors, de mica en mica sí que van anar posant lletra i hi ha havaneres que es canten en corals, hi ha molts grups corals, orfeons i això, hi ha havaneres que es canten doncs, en grups petits i amb guitarra i això, hi ha grups de tota mena, no sé, i fins i tot doncs, potser aviat hi haurà rocs havaneres i diferents ritmes barrejats tots alhora, no? I llavors el que diuen era que, si més no, a Catalunya, l'havanera va venir a través dels mariners que portaven doncs, diferents coses a nivell de comerç, no? I portaven doncs, des del rom mateix, no? Portaven de vegades doncs, canya de sucre, portaven diferents utensilis, no? Va haver-hi un temps que va estar la cosa una mica fosca, ja que també hi havien arribat coses d'esclavatges, d'esclaus, i els portaven doncs, des de l'Àfrica a Amèrica, i d'Amèrica a vegades venien cap aquí, i d'aquí se'n anaven a altres llocs, no? I llavors doncs, aquí va haver-hi hi ha com una llegenda negra també de tot això, no? Però, en fi, no vol dir que tot fos d'allà mateix, no? I, en fi, doncs aquesta és una mica la història que hi ha per sobre. Molt bé, molt bé. Aquí, Sí, digues. aquí, de fet, es va anar perdent. Hi ha diferents... Al País Basc, per exemple, també es canten havaneres amb Orfeó, allò, corals aquestes grosses, no? Aquí es va anar perdent
i fins i tot van haver-hi cançoners que recollien les havaneres, però com una cosa, dient, com que ja s'acaba, perquè això tenia el seu origen en el segle XIX, o fins i tot podíem arribar al XVIII, alguna cosa, no? Però cap a als anys 50, 1950 o per allà, les havaneres ja pràcticament estaven perdudes. I es van editar un parell de cançoners que recollien doncs, les havaneres i una mica l'aire que hi havia i que es respirava amb les havaneres aquestes. I a partir del 66, 67 o per allà, es van començar a fer de nou les havaneres en diferents grups, sobretot doncs, pescadors, mariners, gent que tenia relació al mar, i van començar doncs, la cantada més típica d'havaneres, que és la de Calella de Palafrugell. Llavors, aquest any fan la 57 o 58 cantada, no? I bé, justament el fan el dissabte que ve. Dissabte vinent, dia, em sembla que és el dia 6. I actuaran doncs 4 o 5 grups d'anomenada i això, doncs, tot d'havaneres. Molt bé, Cristian. Hi anem o no? Hi anem a Calella el cap de setmana vinent a escoltar havaneres o què? Serà molt difícil perquè és bestial la quantitat de gent que hi ha, és moltíssima gent. I la platja de Calella no és gaire gran, tampoc. No. I a més, això ho projecten en diferents platges d'allà al voltant. Han instal·lat unes pantalles d'aquelles gegants perquè la gent ho pugui veure en directe, però a la pantalla. Vull dir que no veuran els cantants allà mateix perquè no hi queben, però veuran allà, ho sentiran de prop. Però és això. Molt bé, molt bé. Jo crec que després de parlar de les havaneres i de totes aquestes, diguem, orígens i com ha anat transformant-se l'havanera, jo crec que et toca escoltar-ne una, no? Clar. I tant. Mira, ja ets al Carib, tu. No anem a Calella, però... No, però ja ets al Carib, així que... Bé, ja pots començar a fer el rom cremat, Cristian? Clar. Àngel, és tu? Sí, Noet, tu mateix, vinga. Vale. Jo agafaré una de molt clàssica que parla de quan jo tenia pocs anys i el pare em duia a la barca. Quan jo tenia pocs anys i el pare em duia a la barca, em deia quan siguis gran no et fiïs mai de la calma. Bufa venter, bufa ben fort i sembla vela que anem a port. Mentre anaven navegant el pare mai no callava. Mira el que estem passant, què ens passarà més vegades. M'ajudeu? Bufa ben dit, bufa ben fort. Bufa ben dit, bufa ben fort. I sembla vela que anem a port. I he estat un home valent i no he girat mai la cara quan he sentit a la pell l'urpa de la turbonada. Bufa venter, bufa ben fort i sembla vela que anem a port. Bufa venter, bufa ben fort i sembla vela que anem a port. Molt bé. Un clàssic, fantàstic. Molt bé. Parlàveu de Calella, s'havia de fer una clàssica. I tant que sí. De fet, d'havaneres encara se segueixen escrivint, que sí? No és que tenim les clàssiques, però també n'escoltarem d'alguna de moderna, em sembla, en el programa d'avui, que sí, Àngel? Sí. Molt bé.
Bé, per fer havaneres, Cristian, per tocar havaneres, què necessitem? Que una mica de rom cremat, no? Crec. Sí, però i què més? Bueno, anar vestits de mariners, no? Bé, sí, aquí tenim alguns que anem vestits així amb els barrets de paraguaios, i també de mariners, evidentment. Què més es necessita? Olga, què necessitem per cantar havaneres? Què dius? Que necessitem, doncs, estar en un vaixell, bueno, molts elements a les havaneres, el rom cremat, una guitarra, un acordeó... Molt bé, necessitem instruments, que sí? Val, Sí, i tant. d'acord. Doncs mireu, avui la història que compartirem no és un conte, però sí que és una història entorn als instruments musicals. Anem a compartir-la. Un segon. Molt bé, la tenim aquí. La història que avui compartim es diu Piu Piu. Cantem, toquem i ballem, no? Perquè cantem les havaneres, toquem els instruments i, evidentment, també les ballem, com ha dit molt bé l'Àngel. Aquesta és una història de les publicacions de l'Abadia de Montserrat i anem a veure una mica més, anem a explorar una mica més el món dels instruments musicals. Molt bé, aquí diu que els instruments musicals són objectes que serveixen per fer música. Cada instrument té un so que permet reconèixer-lo. Anem a veure una mica si alguns d'aquests sons ens resulten familiars. Bé, pregunto, necessitem un piano per tocar havaneres? Oh, i tant. Sí? Molt bé, molt bé. O ficar un piano a Calella, per bo. Molt bé. Pot ser, no? Pot ser, i tant que sí, pot ser. Anem a veure aquesta altra, I és que l'Anna toca el violí. Anem a veure com sona. Bé, aquí tenim el violí. Podem fer servir violins o un violí per tocar havaneres? I tant que sí, Molt bé, molt bé. Anem a veure quins altres instruments tenim per aquí. Ostres, aquest és un instrument que a mi sempre m'ha resultat fascinant i estrany, però bé, no sé. Anem a veure com sona. Ai, perdoneu. Sona molt finet. Sona molt finet, que sí? Que sí? Això no és un clarinet, per això què és, això? A veure, tornem a escoltar-lo. Una trompeta, no? Una trompeta. Jo tenia un veí que tocava la trompeta. I és difícil conviure amb una trompeta, És difícil, No em sonen les trompetes en les havaneres, no. No en sonen, no, em sembla que no. La trompeta no és un instrument per les havaneres, però bé, és un instrument musical. Anem a escoltar aquest altre? A veure. Sona una mica baixet, Espera. Quin instrument és aquest? El violoncel. Fem servir el violoncel per tocar una havanera? Podríem fer-ne servir un? Oh, i tant, que sí. Sí, A mi m'agradaria. sí. Que m'agrada molt. Pot fer de baix. Sí, no? I clar, i a més el tocava el Pau Casals, Epa. que va viure a Puerto Rico, al costat de Cuba. És veritat. Molt bé. Ens traiem el barret. Molt bé. Ens traiem el barret amb el Pau Amb el Pau Casals. Casals. Sí. Correcte. Molt bé. Anem a veure quin altre instrument tenim per aquí. Ostres, anem a veure aquest, que és molt... A mi sempre m'ha sonat molt alegre.
xilòfon. A veure si sona. Ara, aquí ho tenim. Ara sí que se sent. És una mica tímid. Sí. Ostres, això sembla un borinot, eh? Molt bé. El xilòfon es fa servir per tocar habaneres? Es pot fer servir? És un instrument que es podria fer servir? Sí. També. Vinga, anem amb aquest altre. Ostres, molt maco aquest conte, eh? Aquest llibre. Digital. Aquest és clar i net. És clar i net, eh? Però també és una mica tímid ara mateix. Uf, quins pulmons que s'han de tenir per tocar aquest instrument, no? Molt bé, molt bé. I em sembla que estem a punt d'acabar. Bé, aquí tenim altres, però això no són instruments de percussió, veritat? Es diuen de percussió, oi que sí? Sí. Molt bé. Tenim els platerets, tenim aquí, a veure com sona aquest d'aquí, el tambor. Bé, no sé si és un tambor exactament, d'acord? Però s'acosta a un instrument de percussió. També tenim les campanes, que són instruments musicals, o no? Sí, de corda. De corda! Són de corda! Sí. Molt bé, anem a veure com sonen. Home, a més potser ara... M'encanten les campanes. No sé, és una cosa que... És una cultura que em recorda, no sé, quan caminava pel meu poble i escoltava les campanes i sabíem quina hora era. 2:15. Això al meu poble encara passa, eh? I al meu poble encara I tant. també, Encara Sí, també. sí. Encara... Al Granyà també. Sí, i tant que sí, i tant que sí. Molt bé, anem a veure... Ups, ui, els platerets! Tots, s'han posat tots d'acord! Ja fan orquestra. Hi ha una revolució d'instruments aquí, Bé, d'instruments musicals en tenim molts. N'hem escoltat alguns. I aquí tenim, a veure, els directors d'orquestra, el Noè i l'Àngel, que són fonamentals perquè sonin els instruments, que sí? Home, són importants perquè n'hagin tots coordinats i al mateix ritme i afinats. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Bueno, doncs hem fet una mica una petita exploració. No sé quin és l'instrument que us agrada més a vosaltres, personalment. A veure, Olga? La guitarra. La guitarra. Cristian? A mi me n'agraden molts, no sé, des de... Mira, el violí, ara et diria. El violoncel, també. Bé, jo diria que l'Àngel en diria i el Noè em dirien que la guitarra, perquè sempre que venen a Xocolata i Contes porten la seva guitarra, però potser tenen altres instruments que també són els seus preferits. És que el piano no el puc portar, el No, piano. clar que no. És poc transportable, molt bé. Tu, Esther, Noè, quin és el teu preferit? El clarinet té un son... Oh! Tu, aquest llibre el podem... És clar i net, el clarinet, Noè? Clar i net. Correcte. Esther, aquest llibre el podem posar a la web del Xocolata? Clar que sí, que el penjarem a la web de la Xocolata, perquè és un llibre molt interessant i podem escoltar cada un dels instruments, que em sembla molt interessant. Molt bé. Molt bé. Perfecte, doncs anem a veure si podem sortir d'aquí, i deixo de compartir-vos la pantalla i seguim amb el nostre Xocolata i Contes. Molt bé, com seguim, Cristian? No sé, home, ara que hem vist com sonen tants instruments, doncs estaria bé escoltar música, no? Clar que sí. Què dius, Àngel? Àngel, ens cantes una cançó. Vinga, va.
A veure, una que he fet expressament per aquest programa d'avui. És una estrena mundial. Ui, estrena Sí, mundial, Estàs fent mundial. moltes estrenes mundials, Àngel? Això també ho hem de dir. Aviam si me'n recordo, perquè és que són tan noves que a vegades no em surt la lletra, no em surt la música, em perdo pel mig. Aviam, ara l'he posat aquí amb un full i he posat una funda de plàstic, però me fa contrallums i coses aquestes i no puc llegir bé. Espera, ara. Tranquil, tranquil. I trec el plàstic Clar que sí. i ara. Som-hi. També tinc això que és... Tinc una tendinitis Oh, i això et costa una mica de tocar, però bé, ens en sortirem, no patiu. Som-hi, va. Es diu Mar de xocolata. Diu... Aviam si en surt. Llaura el mar de xocolata, dalt la neu la parvaler, tot cercant illes perdudes amb aromes de cafè. I ara ve la tornada, atenció, diu, vora a la vora dels companys, partim un bon cremat amb canyella, sucre i rom, llimona i cafè amb gra. A la vora dels companys partim un bon cremat amb canyella, sucre i rom, llimona i cafè amb gra. Soc el mar de la llatina, la guitarra és el meu rem, l'aire em fa volar els somnis fins que surtin els estels vora el mar. Ara, vinga, va, provem aquest to. Va, diu, vora el mar. Provem? Som-hi, va. company. Sucre i rom, cafè amb gra. Vinga, va, tornem. Vora el mar. Els companys compartint un bon cremat amb Mar. canyella, sucre i rom, Sucre i rom. llimona i cafè amb gra. Febre. I continua i diu, i demà a Punta d'Alba, a la platja dels coralls, sentirem remodonades i la lluna amb el sol blanc a la vora de la mar. I un bon cremat, canyella, sucre i rom, llimona i cafè amb gra. Compartim bons companys. Som-hi, va, diu, amb canyella, sucre i rom, llimona i cafè amb gra. Canyella, sucre i rom. Som-hi, ara tenim aquí l'acompanyament. Ara, ens faltava això. Va, som-hi, Noé. Diu, a la vora Vora del de la mar. compartim un bon cremat amb canyella, sucre i rom, llimona i cafè amb gra. Lluitarem amb l'esperança de tornar a viure els moments. El corazó que porta el temps a la vora dels companys compartint bon cremat amb canyella, sucre i rom, llimona i cafè amb gra. A la vora dels companys compartint bon cremat amb canyella, sucre i rom, llimona i cafè amb gra. Molt bé, molt bé. Molt bé. Fantàstica. Oh, estrena mundial. Estrena fantàstica, molt bé. Vinga, Amb la percussió, no sé si això és un aliment de percussió, Noé, com es diu aquest instrument? Àngel, com es diu això, que jo no me'n recordo ara mateix? És una carbassa amb una pell. És africà i també molt sud-americà. I té diferents ritmes. Pots picar aquí, pots estirar, Que bé. és a dir, que pots jugar com vulguis. És un instrument molt creatiu. Després Perfecte. busco com es diu.
Molt bé, molt bé. Molt creatiu, és el que necessitem, ser creatius, no? Cada dia, no? A més, és per quan et donen carbasses, doncs mira, O quan Toquin treus d'aquest. o quan treus una carbassa a les proves de, no sé, de l'institut o de l'escola. sí, sí. Molt bé, perfecte. Bé, ostres, hem vist avui les havaneres, hem vist la tradició de les havaneres, els instruments, hem escoltat una havanera clàssica i hem tingut l'estrena mundial de l'havanera de l'Àngel, que és tot un luxe, la veritat. I em sembla que ens toca un d'aquests apartats misteriosos ara, oi que sí? Sí. No sé, però no endevino quin, no endevino No, quin. no em surt ara, a mi Sí. tampoc, Vosaltres Juguem a sabeu quin endevinalles o és el què? segment que ens queda? Juguem a endevinalles o què? Juguem endevinalles, juguem i Juguem i tots tots cantant. cantant. Juguem endevinalles, Endevinalles que haureu d'anar encertant. Juguem endevinalles, juguem i tots Tots cantant. cantant. Juguem Endevinalles que haureu d'anar encertant. Molt bé, Aviam, va, perfecte. quines endevinalles, Olga? Anem a veure Vinga. quines endevinalles ens ha preparat l'Olga. A veure, Anem a veure. no, ens pots compartir, Cristian, el PowerPoint? Sí, però tanqueu els ulls. Ah, A veure. Ara. Ja ho veieu? a veure... No veiem res. Està arribant, Ara. està arribant, està en camí. Va una mica lent avui, això. S'està escalfant, sí. Ara. Sí. Aquí l'estan... Avui us he preparat endevinalles i jeroglífics sobre les havaneres. I la primera endevinalla és aquesta, que diu així. Gènere musical dels denominats d'un viatge d'anada i tornada que té el seu origen durant el segle XIX a Cuba. Oi, Gènere musical que difícil, dels això. denominats d'un viatge d'anada i tornada que té el seu origen durant el segle XIX a Cuba. Per mi que és el xa-xa-xa. No, A la rumba cubana. no, tampoc. La cubanera. Tampoc. A veure, tu què hi dius, Jo crec Cristian? que el Cristian, a veure, Cristian, jo crec que tu la A saps. veure, la cubanera, ostres, em sona molt això, la cubanera. No ho sé, No és la cubanera. no? Us agraden els abans, us agrada fumar. No, la veritat és que no. Però sabeu que els La abans... solució, Com? Què dius, Noé? la solució, l'Olga. Va, Olga, digue'ns-la. Bueno, doncs la solució és d'allò que... De què va el programa d'avui? cubata. De què va el programa d'avui? Una pista. A veure... Les havaneres. Les Sí, havaneres. molt bé, les havaneres. Ets un geni, Noé? Molt bé, molt bé. Molt bé. Les havaneres. Molt bé. Encara bé, la solució. Ja està. Aquí... Les havaneres. Mira que maques. Molt bé. Aquest altre tinc pont i no sóc riera, cordes i no sóc terrat. I segons qui em festeja, quan em toca em fa cantar. Ostres, això què és? Un mitjà de transport? És un instrument musical? Instrument musical. Mm. Tinc pont i no sóc riera, cordes i no sóc terrat, i segons qui em festeja, quan em toca em fa cantar. Les Em sembla campanes. que l'Àngel té una de les mans ara Les mateix. campanes. A veure, Campanes, què ha tal dit, mans? l'Àngel abans ha dit que les campanes eren un instrument de corda. No, Àngel, t'has equivocat. les mans. El campanar, que hi ha aquell pont així que surt la Clar, finestra. per això jo pensava el pont de Besalú i jo què sé, el campanari. No és això. I això de festejar és quan toquen les campanes, quan es casa algú. Va, no? la gent, sí. No A és veure, això. Cristian, tu saps això? No ho sé, potser, no sé, que té pont i no és riera, tu. Té pont i no és riera. No és el pont de Besalú, diu, No. No. Podria ser, jo què sé, l'Amazones, no ho sé. No. L'Amazon. No és riera. La riera. Sí. Molt bé.
Però Però és no, un instrument musical. diu Jo crec és un- que l'Àngel ho sap. si l'Àngel ho sap, L'Àngel la té abraçada. perquè la té abraçada. La guitarra. I tant, Sí, molt bé, Àngel. Ho sabia! ho sabia, La ostres. guitarra. A la... Té la panxa arrugada. És un gran bufador. Sentiràs com gemega si li toques un botó. Oh, té la panxa arrugada, és un gran És un bufador. gran bufador. Sentiràs com gemega Si li toques un botó. un botó. Jo m'imagino el Noé ara, tal com va vestit, amb... No Ostres, tinc... però no és el Una sac de, jaqueta. no és el sac de gemecs, que no? No, No? No és el sac de Una gemecs? jaqueta. no, Una jaqueta. La tampoc. jaqueta està arrugada, sí. Una camisa, que no l'ha No, posat. no és una camisa, no. Bueno, us dono una pista, és un instrument musical. Ah, que té una panxa arrugada. És una manxa d'aquelles. Ah, No, per inflar el flotador. no, tampoc. Un instrument musical, a veure, a veure. Ah, el bandoneón. No, Aquí a Mira que a Buenos Aires es toca molt, no? Aquí a l'Argentina, amb el tango, el bandoneón és un instrument infaltable. no, doncs no és el bandoneón. Mm. És parent, no, del bandoleón? És que no sé què és el bandoler. S'hi assembla, em sembla que s'hi assembla, però és més petitó, Ah, sí, més parent. quadrat. Em Sí, sembla que parent. ja sé quin és aquest Sí, no? instrument. És com un piano portàtil. Sí. Ah, a Ja veure, no m'agrades? un acordió? Sí, molt bé, Esther. Ah, això estava pensant. D'acord, perfecte, molt bé. El saps tocar, no, l'acordió, tu? La saps No, tocar. el dintònic, que és el més petitet, el que toquen Ah. pel... I tu, Àngel, que toques l'acordió, la saps tocar? Jo no, ni el gin tònic ni cap d'aquests. Molt bé, molt bé, molt bé. Següent endevinalla. Anem per la següent, Cristian. Oh, Molt bé. mira que maco, que és, L'acordió. mira que maco. I és molt bé, Ui, Molt maco, molt maco. preciós. Escupo, bramo i marejo, soc tomba, abisme i mirall, i d'igual manera tracto el rei com el seu vassall. Està claríssim, és un brau. No, Aquest és més, em sembla més complicat, Escupo, sí, bramo i marejo. Soc tomba, abisme i mirall. és i un d'igual instrument. manera tracto el rei com el seu vassall. D'igual manera tracto el dic com el seu vassall. Ah, però això és un instrument musical? Dóna'ns una pista. No és cap instrument musical. Escupo, bramo D'acord, i marejo. val. Home, podria ser el mar. Sí, molt bé, el mar. Uau! Molt bé. Molt bé, molt Cristian. Aquí darrere, és Perfecte. que jo Mira, estic el que tens allà al fons de mar, pantalla, mar. Cristian. Al El que fons de tens allà al pantalla, fons de pantalla. Hem naufragat, hem naufragat. Exactament. La Tal, mar. mira tal, molt bé, molt bé. Diu, van venir ahir, han tornat avui i tornaran demà de nou per remugar. La clientela. No, Ostres, remugar. ostres. Per remugar. van venir ahir, han tornat avui i tornaran demà de nou per remugar. Les vaques. No, no. Van venir ahir, han tornat avui Sí. i tornaran demà. A veure, una pista. Penseu en l'endevinalla anterior. Ah, sí. Oh, jo en tinc aquí darrere. Ja tinc. Sí, ja en tens aquí darrere. Xaf! La Què? galleda. La No. palmera. No. La galleda, no? Mira, Les onades. Molt bé, Cristian, les Ai, onades. molt bé, Cristian, molt bé, molt bé. Ostres, Les onades. ganes de tirar-te a oh, l'aigua. i tant que sí. Sí.
Diu, I de la si no voreta sap del nedar? mar ningú no em pot treure. A l'estiu tothom em vol venir a veure i a l'hivern ningú no em diu res. No endevines qui sóc? Els peixos. No, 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 no. Ah, mira, en Cristian també en té una mica, ja em sembla. Em sembla que és la Sí, sorra. també en té una mica el Cristian ho sabrà. Serà la sorra, Olga? La sorra, Sí. diu? No, no és la Ah. sorra, no. No és la sorra, no és la De sorra. la vorera de la mar, del mar, ningú De la voreta me'l de pot la mar. treure. De la voreta del mar ningú no em pot treure. A l'estiu tothom em vol venir a veure i a l'hivern ningú no em diu res. Jo crec que No jo hi endevines soc, qui Jo hi sóc. soc, aquí. Ah, Ah, lloc. escolta'm, t'has posat protector, per cert? Sí, protector Sí, no solar. me n'he recordat, però sí, jo necessito protector Sempre s'ha de posar de protector. pell molt blanca. És igual si ets de pell Sí. blanca o de pell no blanca o més fosca o més... Sí, és igual. Tant se val el color. Ara. És el Però protector solar, Olga? especialment... Què? És el protector solar? No, no, no és el protector solar, no. Oh, és la platja, mira, la platja. Sí, molt bé, Cristian, la bé. platja. Estic endevinant tot jo, Sí, molt bé, ets un molt bon Mira, aquí, endevinador. Calella. Ai, mira, La aquí platja. tenim... Aquí, A mi em sembla que aquí ens això és podem Calella, imaginar, eh? aquí cantant les Sí, la habaneres. platja de Jo Calella. diria que aquesta és la platja de Calella, eh? Oh, Diu, quins són els ocells, a veure aquesta altra, marins que viuen en les costes i pesquen en la mar? Quins són els ocells marins que viuen en les costes i pesquen en la mar? A mi em sembla que aquests ocells són a tot arreu, perdona. Sí, Jo crec que són de color un blanc i una mica gris. sí, tens raó. Aquí n'hi ha molts, eh? Aquí Sí, al Con Sud. Val, a mi em sí. sembla que són les gavines, no? Sí, molt bé, Esther, les gavines. I pregunto al Noé i l'Àngel, perquè jo no en sé gaire d'aquest tema, però em sembla que hi ha una habanera que és la gavina? És així? Es diu Una així? que... Oh, gavina Gavina voladora. voladora. Gallina. No, era la gallina. La gallina! Nosaltres... La Molt bé. gallina voladora. Gavina Gallina Jo voladora. recordo la Marina Rossell, Marina Rossell. cantant-la. La gallina voladora. Molt bé. Les gavines, No, les gavines. gallina voladora. Les gavines. Epa, mira Molt que bé. a mi m'entusiasmen aquestes aus, però són una mica agressives, a vegades. Sí. I a A mi Barcelona m'encanta com volen, gaires. No tinc cames... No tinc cames i sé córrer, sense braços sé nedar i també segons el ritme que soni, sense ser ballarí sé ballar. Ostres, A veure què pot ser. la música. No és la No tinc música. cames i sé córrer. Sense braços, sé nedar. És un mitjà de transport. Ah, Ah, home, i tant. La bicicleta. No és la bicicleta, no, Àngel. La bicicleta Sense marina. braços, sé nedar. No. Tampoc. Per mi que és Sí, una ballar. barqueta, eh? Sí, més que una barca. Un bar. No. Un vaixell. Sí, molt bé, Ah, Esther. molt bé. Un valer. Molt bé, un veler, pot ser Un vaixell, el vaixell. Correcte, molt bé, molt bé, molt bé. A veure. Ara l'altre, a veure, això és un jeroglífic. jeroglífic. Si endevineu el que és aquest jeroglífic. matiners. No. Quin dibuix veieu aquí? Jo veig el mar Jo veig un núvol. i l'horitzó i uns núvols. Peixos. No. És que tinc bona vista. Ah, molt bé, molt bé. A mi em sembla que té a veure amb les persones que manipulen els vaixells. El vaixell, sí. Va per aquí, Esther, va per aquí. Ah, molt bé. Mira, el Noé porta un barret de mariner. Sí. Molt bé, però en plural, com es diuen en plural? Mariners. Molt bé, Esther, mariners. Sí. La resposta correcta. Vinga.
Oh, Ai, mira que cantant cantant habaneres, habaneres, com en Cristian, que Cantant porta habaneres. la samarreta de ratlles. Sí. A veure aquesta altra. Quina és la beguda que tradicionalment acompanya les cantades d'havaneres a Catalunya i que solien beure els mariners al matí per fer-se passar el fred? Aquesta la sap l'Àngel, perquè ens ho ha explicat. L'Àngel. L'aigua. No. N'hi ha molta d'aigua Ah, al mar. sí, mar salada, sí. Veus? No. Sí, A veure, pensem. si ens ajuda a passar el fred és que és una cosa calenta, no? Calenta, sí, És una sí. beguda calenta, molt bé. Un cafè Que amb llet. acompanya les cantades d'havaneres. Mm. Un got de llet calenta. Un No. cigaló, un cigaló. No. Cigaló què és? Era cafè amb què? Pot ser amb conyac, amb rom, amb el que vulguis, amb qualsevol beguda alcohòlica. Ha dit alguna cosa, Olga? Ha dit alguna cosa. He dit alguna no. cosa, no? Sí. No és un cigaló. Ens ho ha explicat l'Àngel molt bé al principi. L'Àngel ens ho ha explicat amb una cançó, Sí, i tant, amb aquesta cançó que hem fet l'estrena mundial, que és el rom cremat. Molt bé, Esther, el rom cremat. Ho sap tot. Oh, Ui, que bo! Mira, Que bo. la pell de llimona i la això pell... pels Ai, que bo. nens ha d'estar molt cremat, pels Ha nens. d'estar ben cremat, sí, perquè s'ha d'esgotar l'alcohol. Sense alcohol. Va, a veure, aquesta altra. Ara són ingredients de què està fet el rom cremat. Paella. Jo llegeixo paella. Una paella! Molt bé! No. No, la paella no es menja el rom Jo crec que cremat. és com una... Què serà? Què és això? Una canya, no? Sí, una canya. Si li traiem la A, què serà? Cany? Any, Més? Ah, i tant que sí, home! Vinga, Cristian, que la saps! Va, ja diria que és canyella, Molt bé! Cristian. Hòstia, doncs ho endevino tot jo. Mira-la, que bona que és la canyella. I per la crema catalana és necessària, fonamental. De la canya habitualment prové, de la remolatxa també s'obté. Pot ser blanc, ros o morè, també n'hi ha de molt refinat, sempre dolç i cristal·litzat. A veure què serà. De la canya habitualment prové. Ah, de la remolatxa també, és veritat. Jo crec que sé què és, I a la gent llaminera, si ets La gent llaminera li agrada molt. Si ets llaminer o llaminera, evidentment t'agrada moltíssim. Sacarina. No, sacarina. Molt bé. No, perquè la sacarina no és ni rossa ni morena, sempre és blanqueta, em sembla. Jo diria que és el sucre, Sí, molt bé, Esther, el sucre. Clar, és que a Cuba se'n produeix i se'n produïa molt, plantacions. Amb la canya, A veure, no? aquesta altra. Sí, Ara congelo de sucre. líquid. Què sabeu què és, aquest dibuix? Això és una nau espacial. No, Espaial. Per anar a la lluna. No. No és un coet? no. Val. Era clar. tisanes, no? Tisanes. Això és per fer el rom cremat, no? Sí. No, per què és aquest dibuix? És una italiana, aquesta, no? Sí. No. Que no s'entera. Veus? És una... Per mi que és una... A veure, té una forma molt estranya, Tera. No. Una Cafè. tera? Una tera? Que... I si li traiem pera? Molt bé. I què s'hi posa aquí dins? Perquè és que és un objecte una mica estrany. Ara el que Cafè. tinc, el botó ja està, no té No aquesta té forma. botó. On és el botó, Noé? A dalt, a dalt. A dalt, Aquí aquest botó? Això... Val. És que jo crec que ara hi ha uns objectes tan estranys que ens hem oblidat de com és la cafetera tradicional. Sí. Cafetera! Ja ho sé. Ai, mira, ja l'he dit! Cafetera!
Cafetera, és una cafetera. Sí, però si li treus la Catafera. paraula tera, què és? Què queda? Catafera. Que si no... Sense tera. No, de la paraula cafetera li treus la Per què? Per què? tera. Per què? Una fecatera. Per què? No, la paraula cafetera. Cafè. Cafè. Hosti. Molt bé. Molt bé. Cafè. Fem-ho, Molt bé, ja hem fet. Ja en tenim Una- el rom, tenim el sucre, tenim la canyella i ara faltava el cafè, clar. Tenim Cafè. més? Ai, mira que bé. Molt bé, ara l'última, ja. Tothom em diu que sóc mona, i això que groguet estic, i de ma sang s'aprofiten la gent per fer certs requisits. Uf, que difícil. Tothom em diu que sóc mona. Una mona groga. Què? I això que groguet estic. Que I de ma sang s'aprofiten la gent per fer certs requisits. Una pista, Olga. Aquesta és molt difícil. Espera, Sí, de ma però- sang. Penseu en una fruita. Ah, Una fruita de color groc. Ja no us vull donar més pistes. Ja està, ara ens ho has dit. ja sé, Ja una està, poma. home, Una poma. No és una poma. Home, una fruita Ah, no, diu que és grogueta. groc, és groc. El plàtan, el plàtan. No, tampoc no és el plàtan. tinc, Una altra que... Una altra fruita de color groc. És molt mona, molt mona. Molt mona. La pinya, la pinya. No. Pinya no és mona. A mi No. m'agrada, té una forma molt curiosa. I a vegades es posa per decorar, per això dic que és mona. No. Vinga, va. Olga, ens rendim, va. A veure, comença per ella i l'arròs s'hi posa. S'hi posa l'arròs? Sí. Jo em rendeixo, és que és molt complicat. Llagostins. No, perquè no són una fruita que es posa a l'arròs per donar gust. Lli. I que comença per ella. Per ella. A veure, ella. Per ella. Quantes síl·labes, El Noé està suant el Noé. Ho veu molt difícil. quantes síl·labes té? Dues. Doncs mona. Mona. Mona, dues. Ja No, tres, perdó, Ah, tres. d'acord. Tres. Ela. Ah, ja la sé. Jo crec que també. Llimona. Molt bé. Empa. Vinga. M'encanta la llimona. Sí. Doncs ja s'han acabat les endevinalles. L'estiu. Espero que us hagin agradat. Molt bé, molt bé. Gràcies, Com li Olga. digueu aquí, llimona o llima? No, és que són diferents. Llimona. Són diferents. Són familiars, però són de diferents plantes, que sí, Cristian? De Sí, llimones n'hi ha de molts tipus, em sembla. Sí. N'hi ha... Aquí diguem llimona, el groc, el fruit de color groc, i llima, el verd. Sí, Però a segons quins llocs ho diuen al revés. Per això Ah. dic que no sé. fins i tot aquí hi ha unes mandarines que es diuen mandarines llimones i tenen gust de llimona. No sé les si allà, conec. Cristian, n'hi ha d'aquestes mandarines. No em sonen. Aquí al poble de les mandarines fan pa i tot amb mandarines. Aquí hi ha un poble que diu Ah, de Pecho. mandarina? Sí. Ah, mira que bé. Mira que bé. Té gust de mandarina. Ah, mira. Ostres, amb aquestes endevinalles ens ha passat el temps així. Ostres, jo Ens ha crec que costat molt, ens avui. toca una cançó per ballar i per seguir amb el tema de la música i les habaneres. Sí, i per començar, per pensar ja en anar cap a les vacances, que som a l'estiu. Ens A esteu les demanant una portes de cançó. l'estiu a l'hemisferi nord i a les portes de l'hivern aquí a l'hemisferi sud. I aquí, que és l'eterna primavera. Molt bé, ja veig que ets al Carib. Però ara m'he anat de vacances al Carib, sí. Molt bé. Doncs podem fer una cançó, no?
preparant-se una segona estrena mundial. Vinga. No, aquesta no. Aviam, aquesta fa molts anys que la tinc, però em sembla que no l'he cantada mai. Però aviam, Estrena mundial. un dia o altre sortirà en aquell disc. Diu, aquí, aviam que busco el to. Diu, a les nits de lluna blanca posa al llit una altra man. Lluna blanca, que és lluna plena, treu del llit totes les penes. Si fa fred i fa glaçat, fes un lloc de fullets i fades. Si fa fred i fa glaçat, fes un lloc de fullets i fades. A les nits de lluna blanca, posa al llit una altra man. Que és lluna plena, treu del llit totes les penes. I els estels de llum de plat guardaran somnis d'anar. I els estels de llum de plat guardaran somnis d'anar. A les nits de lluna blanca posa al llit una altra man. Que és lluna plena, treu del llit totes les penes. Clou els ulls, dorm en silenci, que el teu son ningú no et trenca. Clou els ulls, dorm en silenci, que el teu son ningú no et trenca. A les nits de lluna blanca posa al llit una altra man. Lluna blanca, que és lluna plena, treu del llit totes les penes. Bravo! Bravo. I aviat... Àngel, Sí? em deies que estàs a punt d'estrenar disc, eh? Jo de moment volia ensenyar. Se m'ha Aquí posat... pensa una mica, Dic una mica a pensar això. Ara, el teu Spotify, que tens aquí Sí, unes estrenes també. Vaig penjant, de tant en tant vaig penjant. Ara la setmana que ve penjaré una sorpresa, ja ho veureu. Uau! Una vanera amb una gent molt maca que han col·laborat amb mi i serà sorpresa, no vull dir més. No em diguis, sorpresa. Una sorpresa és una sorpresa. No ens l'expliquis, espera'n. no. Són unes noies molt maques. Molt bé, Sí. molt bé. Aquí tens com a protagonistes, el Nat Buff. Sí, són les diferents cançons que hi trobareu després. El disc sortirà a l'octubre i sortirà amb 25 cançons. Uau, molt bé. On es podrà aconseguir aquest disc? On es podrà trobar? No en tinc ni idea, no ho sé. Es podrà trobar en el Spotify o en aquestes plataformes d'aquestes. I en físic, o sigui, el que sempre en teníem per disc, farem un tiratge, però no sé exactament com es distribuirà, no tinc ni idea. I llavors, de cara a l'any que ve, sortiria a la segona part, que serien 25 més. En Molt total bé. són 50 cançons. Uau. I el Noens té alguna sorpresa, també? Però no ha explicat per què són 50. Epa! Per què són 50, en Joc? Per què són 50? Perquè si fossin 50 no serien 50. Mira, no, perquè ara farà 50 anys que em dedico al món de la música. Uau. I llavors, doncs, Veus? pensant aviam què podia fer, a l'estar jubilat, doncs vaig agafar totes les carpetes que tinc de tots aquests 50 anys i he anat triant cançons que no havia fet mai,
Són cançons que són velles, però són noves perquè eren cançons adreçades a gent jove, adolescents o gent gran o d'això, no? I bueno, també n'hi hauran de mainada i són cançons això, que no les havia cantat mai en públic i serà això la sorpresa. Molt bé, molt bé. I Hem tingut unes sorpreses, Déu-n'hi-do. Uau! I tu, Noé, ens tens alguna sorpresa per nosaltres també? Jo encara no, encara no. Ja arribarà, ja arribarà. No Bueno, jo triguem sí que tinc una sorpresa. Dir-vos que estic preparant una exposició del Xesco Bosch i ja us he enviat la difusió que serà de l'11 al 24 de juliol del 2024. Ah, El molt bé. casal Pere IV de Sabadell. Doncs falta molt poc, no? Sí. 2 setmanes. Molt bé, molt bé. D'aquí 2 setmanes. Ostres, Olga, doncs Sí, sí. això ens ho has d'explicar. Sí. On la feu? A Calella de Palafrugell? A Sabadell. Ah, Sabadell. On de Sabadell? Al Calella centre, de al casal... Sabadell. Calella de Sabadell. No, el casal Pere IV de Sabadell. Molt bé, molt bé. Casal Pere IV de Sabadell. Sí, Exposició sobre en Xesco Bosch. sí. Que bé. Molt bé. Molt merescuda. concert o no? Hi ha algun concert? Bueno, i que els 5 dits d'una mà el dia 15. Els 5 dits d'una mà? Ah, Uau! Qui són els 5 dits d'una mà? Ja vindré, doncs. Àngel Davant, en Noé Ribas i en Lluís Maria Aquí tenim Pagès. 2 de dits d'una mà. Sí. Sí, farem 3 dels 5 dits 3 dels 5 dits. i farem un repertori com el que feien amb en Xesco quan cantaven plegats. Quin De fet, luxe, quin luxe. Quina sort, quina pena no poder ser-hi. Quina pena no No, però els catalans d'arreu, els catalans del món, que estigueu a Catalunya, no us ho podeu perdre. No, i tant que no, i tant que no. Heu d'anar a escoltar els... Després en farem difusió, Olga, Concert. al grup de pares i mares Dits i al grup de... Sí. Bueno, us he enviat el cartell. Molt bé, molt bé. I tant. Envia'ns-el. Molt bé, jo crec que toca, amb tantes novetats i amb tantes estrenes, jo crec que toca acomiadar-nos, no? Què podem fer per acomiadar-nos? Ara jo? sé. Pues la cançó de cada vegada. A part de treure'ns el barret i dir-nos adeu. Adéu. Ai, adeu. Adéu. Adéu. Ai, adéu. Adéu, adéu. Ai, adéu. Adéu, adéu. Ai, adéu. Adéu, adéu. Adéu. Shalom aleikum. Salam aleikum. Shalom aleikum. Shalom aleikum. Au revoir, au revoir. Au revoir, au revoir. Au revoir, au revoir. Au revoir, au revoir. Goodbye, goodbye. Goodbye, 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 goodbye. Goodbye, goodbye. goodbye. Arrivederci, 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 arrivederci. Ai, adéu, adéu, adéu. Ai, adéu, adéu, adéu. Ai, adéu, adéu, adéu. Ai, adéu, adéu, Adéu. adéu. Adéu! Adéu. Passi-ho bé. Adéu.